Hola, hola, jo sóc l'Olga de Pilates en català i avui et porto una nova rutina de 10 minuts d'aquestes que estic compartint cada dilluns durant el mes de juliol i en la d'avui treballem amb un element que tots i totes tenim per casa i és una cadira. Ens hi posem, col·loca't amb el raspatller mirant cap a tu, mans tocant a la cadira, mai ens hi recolzem i des d'aquí simplement eleves un taló i canvies a dalt. Anem a escalfar una miqueta. 10, 9, 8, coroneta sempre cap a dalt, allargant columna, 5, 4, 3, 2 i 1, queda't amb els dos talons a terra, anem a elevar-los els dos de cop, i 1, estira bé amunt, 2, 3, flexiona bé ditets, talons ben amunt, 4, 5, 6, i 7, i 8, i 9, i última 10. Hem escalfat una mica el nostre puntataló. Et col·loques mirant endavant, una maneta aquí recolzadeta a la cadira i el braç contrari, la mà lliure, a l'occipital. Espatlles relaxades, creixent, flexiono, pujo aquest genoll amunt, flexiono maluc, intentant evitar un desnivell en la meva pelvis, en els meus malucs. I des d'aquí agafes aire i exhales, eleves el taló de terra. I 1, en faré 6. I 2, tan senzill, tan complicat. 3, que el genoll no perdi alçada. 4, no preocupis si caus al principi. 5, o si has de fer correccions de posició. 6, com treballa la cama. 7, i última. I 8, fantàstic. Anem a treballar l'altre costadet. Et col·loques, vinga, amunt. I 1, i 2, potser ens hem d'apropar una miqueta més a la cadira ara, i 3, sempre creixent, 4, no vull que se'ns vagi el pit endavant, endavant, perdó, 5, i 6, i 7, i última, i 8, i a terra, fantàstic, et poses mirant cap a la teva cadira, ens allunyarem una miqueta, i des d'aquí flexiono, elevo un altre cop el genoll, en aquest cas jo he començat amb l'esquerra, agafo aire i quan exhalo allargo la cama endarrere, al mateix temps que apropo el pit cap a la cadira però sense enfonsar-lo. Pots flexionar lleugerament la cama de suport i intenta no deixar-te caure aquí a la cadira, sinó continua mantenint-te erguida i tornes. Genoll amunt. 2. Quan te'n vas endarrere, allargues cama i coroneta en oposició. Sempre volem allargar. 4. I 5. I 6. I 7. I última, 8. Queda't amb la cama estirada endarrere i des d'aquí cap a terra, ben llarga, peu en punta. I 8. 7. 6, no deixes que et caigui el cap ni el pit. Molt bé, i 4, 3, 2 i 1. Fantàstic, tornem genoll amunt. Anem a posar la mà contrària a l'occipital, me'n torno cap avall endarrere. A poc en control, estires cama. Vinga, aquí agafo aire i quan exhalo vaig a portar el genoll cap al colze. Ara sí, mira com s'arrodoneix la meva dorsal. I quan torno al revés, allargo, i 1, i 2, en faré 6, 3, amb control a poc, 4, sempre vigilant que la cadira no vingui cap a tu, no s'aixequi, i última, 6, em refereixo que no et caigui. Fantàstic! Vinga, anem a canviar de cama. Ens col·loquem, des d'aquí elevo l'altre genoll, agafo aire i quan exhalo estiro cama endarrere. Fixa't com coroneta i taló s'allarguen en oposició. I 2, 3, 4, 5, 6, últimes 2 i última, queda't enrere, cama amunt i avall, i 1,
2, 3, 4, 5, i 6, i 7, i última, 8, i torno. Vinga, la mà contrària a l'occipital, me'n vaig endarrere i en l'exhalació, genoll a colze, i 1, i 2, i 3, i 4, 5 i última, i 6. Fantàstic. Anem a treballar ara amb el raspaller cap endavant. T'asseuràs ben cap a la punteta i el que vull és que busquis un punt on puguis posar les teves mans amb seguretat perquè quan ens elevem la cadira no s'aixequi cap a tu. D'acord? Des d'aquí, busca aquest punt. Sempre allargant la columna, no em deixo caure aquí mai. Des d'aquí. Els genolls lleugerament flexionats, tota la planta del peu a terra, allargo coroneta, creixo, agafo aire, quan exhalo trepitja fora al terra i apreta la cadira amb les mans, eleva pelvis. I 1. Pots estirar una miqueta més les cames. Ara, 2. 3. 4. No deixis que et vencin aquí les espatlles, I 5. I 6, 7, i última, 8. Et quedaràs a dalt, treballem des d'aquí, apropo un genoll, elevo peu de terra, canvio, 2, 3, espatlles ben separades també entre elles, 5. Vinga, i 5 més, 4, i 3, 2, i última, i cap a terra. Fantàstic. Continuem assegudes, però mai et deixis vèncer, i des d'aquí estires les cames, els peus una miqueta més lluny, t'elevaràs, però des d'aquí vull que baixem, sense que el cul toqui a cadira, torno. 2. 3, en faré 8, 4, intens, 5, 6, vinga, que ens anirem ja a fer els últims exercicis, 7, 8, fantàstic, fes uns cercles amb les teves espatlles i des d'aquí ens n'anem cap a terra, cap a l'estora, t'assentes, els peus cap a la cadira, estirada cap per amunt. Fantàstic. Anem a buscar un punt amb els meus peus, ja sigui clavant talons, anem a fer aquí el pont, ja sigui clavant talons, sempre evitant que la cadira ens vingui cap a nosaltres. Pots o bé clavar talons, depèn com sigui la teva cadira, et pot anar bé agafar-t'hi aquí amb la planta dels peus com si fossis un lloro o un canari a la barra de la gàbia. Sobretot, espatlles, escàpules són un punt d'anclatge en el meu terra, braços, mans, també. Cames paral·leles, agafo aire i quan exhalo elevo el pont. Apretant els talons o els peus a la cadira. 2. Sempre cames paral·leles, genolls paral·lels. 3. 4. I amunt. 5. I 6. I 7. En faré 10. I l'última, 9. Queda't a dalt al pont. Separa una cama si pots, apropant el genoll cap al teu nas i canvia. 2. 3. Vinga, que acabem. 4. 5. En faig 8. 6. 7. I última, 8. Baixa. Fantàstic. Peus cap a terra. Des d'aquí t'incorpores. Anem a seure i acabarem obrint cames. Pots aprofitar les potes de la teva cadira que et fan com de topall. Busques els isquions, pots flexionar genolls,
palmells de les mans al damunt del seient, creixes molt aquí, agafo aire i quan exhalo camino amb les mans cap endavant, sempre buscant un estirament de columna, endavant, coroneta també, agafo aire i exhalant torno, amunt. Fixa't que no me n'aniré cap endarrere, sinó que d'aquí sempre vaig endavant, agafo aire i construeixo, torno a elevar-me, des d'aquí. 2 més, agafo aire, exhalo, camines amb les mans buscant flexió de la columna, però sempre allargant-la. Agafo aire, quieta, exhalo, torno. I última. I torno. Fins aquí aquesta rutina intensa amb la cadira, perquè vegis que no necessites grans coses per treballar. Ja saps que si tens més estona pots repetir-la 2 vegades o 3 per un entrenament més complet i més intens.